de tot l'univers i del món sencer. El vist porta a tots i bon jan també. Tu contra els dolents sempre a punt de lluitar. Per salvar el món ningú no et pot guanyar. Ei, múscul, múscul, man. De tots som més fort, múscul, múscul, man. Pots sempre amb tothom, amb el món sencer. Múscul, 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 man. Ei, múscul, múscul, man. No tens por de res, tu ets el més valent. Sempre endavant, lluita, no et fa res. Múscul, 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 man. 5, 4, 3, 3, 3. Ei, súpers, m'agrada tant aquest país que me'l vull mirar de ben a prop. Ep! Massa a prop, això, i si ho provo al revés? Oh, fantàstic! Catalunya en miniatura. Us ho recomano, eh? Sobretot els que heu nascut el mes de juliol. I teniu entrada lliure. Ep! Amb totes aquestes pet i cartes i amb pet i respostes super. Del dia 12 de juny a les 12 de la nit fins l'any 2000 hi van 270 milions de segons. Tots els que ens heu escrit ja sou de Super 3. Si participes, entraràs en el sorteig d'un regal.